jo crec que a Catalunya no desapareixeran universitats presencials, crec que tenen un paper a jugar clau i no crec que hàgim estirat més el braç que la màniga en crear noves universitats. Jo sovint poso Girona com a exemple, eh? És un territori que conec i que me l'estimo, i quan jo vaig estudiar a Girona només es podia estudiar magisteri, per això soc mestre jo, per això i perquè m'agradava i perquè els meus pares ho eren, però també perquè a Girona només es podia estudiar magisteri. Ara, afortunadament, a Girona es poden estudiar moltes més coses, i és veritat que ara la societat gironina té més capacitat d'enviar els seus fills, si convé, arreu, a Barcelona o allà on fos, de la que teníem quan jo era jove. I Barcelona està molt més a la vora de Girona del que estava. Jo tardava un dia sencer en arribar a Barcelona i ara si ve amb un parell d'hores, no? I tens els recursos per fer-ho, la majoria de les famílies. Però, a pesar de tot, jo he vist com en els últims 20 anys doncs el teixit empresarial gironí s'ha impregnat d'aquests titulats que han sortit essencialment de la Universitat de Girona, i com aquest teixit empresarial ha aconseguit fites que no s'hauria ni proposat si no hagués estat la influència i la intervenció en la seva pròpia estructura d'aquest capital humà sorgit del món universitari, que li ha permès doncs, a algunes empreses relacionar-se amb l'exterior, exportar, etcètera, etcètera, i ara fer front a la crisi amb més èxit del que hauria tingut, segur, si no hagués adoptat aquesta dinàmica, que va adoptar gràcies justament al capital humà format a la universitat. Per tant, estic absolutament convençut que l'aportació que va fer qui diu Girona, ho podria dir per qualsevol altre, de les universitats noves que es van crear a Catalunya en el seu temps ha estat extraordinàriament positiva, i no veig cap element per pensar que això hagi de canviar i ni hàgim d'arribar al nivell d'haver de suprimir alguna universitat, no?